Amigos, amigas, bona Páscoa, aleluia, aleluia, ao Senhor ressuscitado. Amigos e amigas, desde a tristeza por não podermos a saudar personalmente, mas desde a joia de saber que Jesus não está no sepulcro, os repeteixo uma vegada mais, molt bona Páscoa. Avui, en l'Evangeli, escoltarem com unes dones van anar al sepulcre i van trobar que el sepulcre era buit. No ens costa identificar-nos amb el dolor i el sofriment d'aquelles dones mentrestant que anaven cap al sepulcre. De segur que anaven recordant els fets que havien viscut els darrers dies, com Jesús ignominiosament havia mort en la creu. Aquelles paraules que ressonen encara a les nostres oïdes. Déu meu, per què m'heu abandonat? El moment trist de tenir-lo que baixar de la creu i de posar-lo en un sepulcre. Tant havien estimat el Senyor i ara s'havia mort. Elles anaven al sepulcre fent aquest gest tan humanitari que molts de nosaltres hem fet moltes vegades, anar al cementiri a pregar pels nostres difunts. I fou allà quan uns àngels els hi digueren el gran anunci: «No busqueu entre els morts aquell qui viu, no hi és aquí, ha ressuscitat». Amics i amigues, amb aquestes paraules tan senzilles se'ns diu que la mort no té la darrera paraula, que la vida s'ha imposat a tot allò que realment la vol ofegar. I sobretot se'ns diu que el nostre Déu és un Déu de vida, un Déu de joia, d'amor, un Déu que vetlla per cadascú de nosaltres, un Déu que ens vol tenir tots al costat i que ha donat el seu fill perquè no es perdi cap ningú de nosaltres. Amics i amigues, avui, dia de la resurrecció de Jesús, és bo recordar el que significa per tots nosaltres creure. Creure en la resurrecció de Jesús és creure que ni el sofriment, ni la pandèmia, ni l'infart, ni cap malaltia, ni el pecat, ni la mort tenen la darrera paraula. Ell és el Senyor de la vida i de l'amor. Perquè per això tots ens hem de sentir avui acompanyats, perquè si tant si morim com si vivim som del Senyor. Creure en la resurrecció de Jesús és deixar les nostres inèrcies i pols i plens d'esperança treballar perquè el seu regne sigui una realitat enmig nostre. Un regne on la llei que regula els nostres actes sigui l'amor i la generositat. Un món on l'autoritat sigui servei i no tirania, i el diner un mitjà i no una finalitat. On la sexualitat sigui comunió i expressió de l'amor i no utilització de l'altre. On l'acollida de l'estranger regeix per l'hospitalitat. Un món on no hi ha vencedors ni vençuts, ni amos ni esclaus, sinó que tots són germans i formem la gran fraternitat que té Déu per pare. Creure en la resurrecció de Jesús és creure que Jesús es fa present enmig dels creients, i que les nostres celebracions sacramentals, aquestes que aquests dies no podem celebrar però que les portem espiritualment dins nostre, no són actes merament rituals, sinó la trobada joiosa amb el Crist que viu i que ens omple de la seva vida. Creure en la resurrecció de Jesucrist significa creure que Jesús és viu, i que quan nosaltres li preguem, no preguem amb una idea, sinó preguem amb una persona que està atent al que nosaltres li demanem i que sempre està pronta a donar-nos la seva mà. Creure en la resurrecció de Jesús ens fa a tots, ens dona a tots millor motius d'esperança. Ara sabem que aquelles persones que ens han deixat i que hem estimat
no s'han perdut per sempre i que un dia ens retrobarem amb ells juntament amb el Crist ressuscitat, en aquella taula que el Senyor ens té preparat per tots. Creure en la resurrecció de Jesús vol dir creure en l'esperança. Avui jo demano per mi i us demano per tots vosaltres, Senyor, en un món tan racional com el nostre, no em deixis que em perdi enmig de les disquisicions i dona'm la fe, augmenta la fe. Desitjo aquesta fe, desitjo saber-ne estimat per tu. Ajuda'm, ja crec, però ajuda la meva fe. Amics i amigues, aleluia, aleluia, aleluia. El Senyor ha ressuscitat. Bona Pasqua a tots.